Bona tarda, benvingudes i benvinguts un dia més. Aquí acabem el 20 amb el magazín diari de Penedès Televisió. Avui començarem parlant amb l'associació Entre Tots i descobrirem a què es dediquen, quina és la seva activitat i la seva raó de ser. També descobrirem dues recomanacions literàries de la mà de la llibreria L'Odissea, parlarem de psicologia amb l'Olga Montserrat, seguirem analitzant tendències a les xarxes socials amb la Maria Basagoda i també gaudirem de la música de la nostra artista de la setmana. Estem parlant de l'Aina Ros. Tot això i molt més aquí a Cadem al Vinzeu. Avui comencem parlant amb una associació de Vilafranca, l'associació Entre Tots, i en aquest cas ens acompanya la seva presidenta, la Carme Garrido. Bona tarda. Bona tarda. En primer lloc, m'agradaria que em situessis una mica què és el que feu des d'Entre Tots, quina és la vostra raó de ser, quina és la vostra finalitat. Doncs nosaltres som una entitat merament social i el nostre objectiu, la nostra missió com a entitat és treballar per, per fer visible els drets de les persones amb discapacitat i les seves famílies. Uh -huh. Per què és important um, visibilitzar-vos, uh, ajuntar-vos, tenir aquest punt de trobada no?, en què compartir i en què treballar amb finalitats i amb objectius comuns? Doncs perquè som el col·lectiu més discriminat en comparació amb qualsevol altre, ni el racisme, ni la xenofòbia, ni LGTBI és el 44% més discriminat i això s'ha de lluitar, se li ha de donar visibilitat perquè les persones amb discapacitat som un actiu a la societat. El 60% del, del col·lectiu acabem de passar el dia de la dona, doncs el 60% del col·lectiu som dones el col·lectiu de la discapacitat són dones i cal recordar que només a l'Alt Penedès són 8.000 persones amb un certificat de discapacitat i només a Vilafranca més de 2.500. Per tant, és un grup prou gran i prou important i som un actiu a la societat, no pel fet que tinguis una discapacitat ets un inútil, al contrari, som un actiu, tenim moltes capacitats, la discapacitat és una, però les capacitats en tenim moltes i si no les fem les coses d'una manera les podem fer d'una altra. Precisament per això s'utilitza aquest terme de diversitat funcional, no? Perquè tothom té diverses funcions, diverses... Sí, aquí és un, és un tema amb, amb una mica en controvèrsia, no? Mm -hmm. Nosaltres eh, estimem més la definició de persona, perquè si ens treuen allò de persona, ja que som, no? I el nostre paraigües eh, i el nostre subgrup de treball és la Convenció de Nacions Unides, i allà la definició exacta, perquè també així és a nivell jurídic, si perdem la denominació de persona no tindríem mm -hmm. dret jurídic, és per persona amb discapacitat, perquè, com tu dius, la diversitat és molt àmplia i tots som diversos. És que si ens posem... Llavors, tots tenim discapacitat, perquè tots som diversos, ningú és perfecte. Uh -huh. I tothom té capacitats i tothom té discapacitats alhora, no només manera, la més visible, no? potser és la, la física, aquesta restricció de la mobilitat, no? uh -huh. Però, però sí que és cert que altres no capacitats, diguem-ne, o discapacitats no són qüestionades de la manera que ho és aquesta discapacitat sí. física, no? podríem sí, dir. Sí, i a més la, la discapacitat té moltes cares, és molt, molt diversa, tant com les persones, com tu dius, la, hi ha discapac discapacitats que es veu molt, la meva és molt visible, però hi ha d'altres que són orgàniques, que són internes i no són visibles i t'afecten a nivell eh, d'ossos, t'afecten a nivell orgànic, una deficiència de Terima <tuk tangan> fa que estiguis molt més cansada, que no puguis fer segons quins recorreguts i això fa que tinguis una, una discapacitat reconeguda, no? una insuficiència coronària, per exemple. I això no s'acaba d'entendre. Si nosaltres, els que és evident i visible, tenim discriminació, imagina't si a sobre no se't veu. Si tu tinguessis una discapacitat reconeguda per un mal d'esquena, per una lesió d'esquena, per un tema intern, orgànic, i no se't veu. No? I necessites una plaça d'aparcament perquè vas molt cansada i no pots fer recorreguts llargs. Com s'ho prenen els teus veïns? Fins i tot posen denúncies a l'Ajuntament, no? Perquè consideren que és un maltractament per la comunitat que li posin una reserva per a una persona que pot caminar sense saber quin és el seu expedient mèdic i per què té aquest dret, no? Falta Aquesta molta comprensió i molta solidaritat. Aquesta és una, una de les maneres de discriminació. Deia, som el col·lectiu més discriminat. En què, es, en què es fa evident això? No? Comentaves aquest exemple no? d'aquesta plaça de veïns i que tenim la tendència a dir si aquesta persona pot caminar, si aquesta persona pot fer això, perquè necessita això, si jo no ho tinc, mm. perquè ho té ella, no? Mm. Ja passa passa sovint, no, això. Oh, clar, clar. Aquesta valoració sí, sí, que sí, tots sí. automàticament som metges, sí, aquest, eh, aquesta mala costum que tenim de posar etiquetes, doncs eh si, si et veu, és evident i aleshores és el cas contrari. Oi pobreta, oi oh, tal. Llavors és com si ja no poguessis fer res i al un contrari. Un de paternalisme, sí. no? Ah, exacte, sí, sí. Uh -huh. El tema de de la discapacitat tenim aquesta lacra, no? Que tenim el paternalisme i l'infantilisme, no? I sobretot les dones, insisteixo molt perquè estem amb la amb la setmana de la dona i i i volem donar visibilitat a la dona diversa. Nosaltres som dones diverses perquè som dones, una dona amb discapacitat uh -huh. també és una dona, té una activitat sexual, té una activitat laboral, té una activitat social en tota en, com qualsevol altra d'una manera o d'una altra, en funció de la, de la lesió o la discapacitat que tingui, però no deixem de ser un actiu a la societat. I això no s'acaba de, de reconèixer. En els plans d'igualtat costa molt reconèixer la, a la dona diversa perquè, no, és que teniu els mateixos drets, correcte, faltaria més, però no les mateixes necessitats, i això no es té en compte. A nivell de salut, sembla que en l'àmbit de la salut estarien en el nostre entorn, perquè tenim una discapacitat, i allà és un dels espais que trobem més barreres, no? Vas al ginecòleg i no té una, una llitera adequada que puja, que baixa, amb, un, amb el material necessari perquè tu puguis accedir i fer-te una revisió ginecològica com doncs, qualsevol altra dona, per sembla exemple. Sembla que hagis de donar, no, explicacions o que hagis de justifica tot. constantment tot. i, i sembla que hagis de demanar que se t'ofereixin una sèrie de recursos que, sí. que, que, haurien d'estar, diguem-ne, per suposat, sí. doncs, a l'abast de, de tothom. No? Correcte, no? i després també cal denunciar el tema del malús mal ús, no? que, que, que a vegades eh, part de la societat eh, actua d'una manera en contra de, de la discapacitat i és el que abusa de la targeta d'aparcament perquè és el de, de la seva mare o és del seu avi o és del, i la fa servir per... Vull dir, això sí que també ho hem de denunciar, no? eh, igual que demanem eh, igualtat per una banda, denunciant la mala praxis per una altra, no? La policia s'hi ha de demanar amb un cotxe que et porta una tarja verificar si aquella tarja és original o és una fotocòpia, que malauradament això també es fa, això també s'ha s'ha de vetllar. I a vegades la pròpia policia diu, home, és que no li demanaràs això a una persona amb discapacitat. Per què no? És que la igualtat està en tot. I el que tinguis un certificat de discapacitat no, no certifica que, que a més a més siguis bona persona. N'hi ha de tot. Dic això perquè mh, a vegades ens Us trobem, trobeu, ens clar, no? i costa molt demostrar que una persona amb discapacitat també és un maltractador, per exemple, i ens hi trobem. Mm -hmm. I això socialment costa, o oh, és, oh, és que és impossible, sí, al, al carrer serà una bellíssima persona, però a dintre de casa és un tirà i té un maltractament amb la seva mare, amb la seva parella o amb el seu cuidador. I al revés, les persones amb discapacitat patint molta violència, eh, per part, sobretot el 40% d'aquesta violència ve per part del cuidador, la persona que és dependent, per part del cuidador no familiar al seu domicili o professional si està en un centre. I això també s'ha de denunciar. És a dir, és que hi ha les dues parts de la, de la balança, no?, diguéssim. Uh -huh. Uh -huh. Bé, doncs moltíssimes gràcies, Carme, per acompanyar-nos. És superinteressant i més en el marc d'aquesta Setmana de la Dona uh -huh. que hagin pogut visibilitzar també dones diverses, no?, sí. I, i dir que, que hi sou, que teniu unes necessitats uh, concretes uh -huh. i que sou tan vàlides com qualsevol altra i que això que sembla molt obvi, no?, quan ho dius, no?, doncs a vegades s'ha de demostrar en uh, fets, no? Molt bé. bé gràcies doncs. a vosaltres per donar aquesta oportunitat. Moltes gràcies, Carme. Doncs, com cada dimecres, avui el que fem és dedicar una estona a conèixer-nos a nosaltres mateixos, a reflexionar sobre alguna qüestió i ho fem eh, de la mà de la psicologia. En aquest cas ens acompanya la psicòloga Olga Montserrat. Bona tarda. Bona tarda. Avui parlem d'un tema que dona per, eh, diguem-ne, un programa sencer sí. i una edició de tres volums, no?, podríem dir. <laughs> I tant. Que és la culpa. Sí. Per què parlar de la culpa i una mica què és, què és això de la culpa? Bueno, jo crec que és important parlar de la culpa perquè el sentiment de culpa és un sentiment que moltes vegades tenim i sempre es parla o es sol parlar de sentiments com més bàsics, l'alegria, la tristesa, la por, però el sentiment de culpa és molt complex i ens sol acompanyar molt. Aleshores, eh, si tu em fas definir el sentiment de culpa, jo et diria que és quan nosaltres fem de jutges de nosaltres mateixos, uh -huh. és a dir, quan nosaltres el que fem és valorar el que fem, el que no fem, el que pensem, les coses que ens han passat i, i normalment fem servir unes lleis eh, molt dures, uh -huh. és a dir, eh, som molt durs amb nosaltres mateixos, no? som molt dures amb nosaltres mateixes i aquestes lleis moltes vegades Uh, són lleis que que se'ns han, o sigui, fem servir unes lleis que se'ns han imposat o que les hem heredat de la família, o és a dir, no tan, ni tan sols som lleis que nosaltres en som conscients o... o I que potser que les... no aplicaríem als altres, no? Però que a nosaltres mateixos surt aquesta cosa cultural, no? I aquesta cosa... Hi ha molt factor cultural, no?, en aquest tema. I llavors, clar, quan, quan nosaltres ens ens jutgem tan negativament, ens posem aquesta sentència de, de no has fet prou o no has arribat fins on et volies arribar, en surten eh, el, el, el càstig, no? I el càstig són sentiments negatius, això, no? De dir, no soc suficient, m'hagués hagut d'esforçar més... Eh, sempre aquest de no arribar, no? No uh -huh. arribar. Mm. I de què, de què depèn que sentim més o menys culpa? Hi ha una part molt important de com ens han educat de la nostra infància. Uh, no? I nosaltres, a vegades, com a pares, també la fem servir, la culpa. És a dir, perquè els nostres fills ens facin cas, a vegades els fem sentir culpables. No? Eh, però després hi ha una part molt important que és del context i de la cultura en la que vivim. No? Eh, vivim en una cultura de tradició religiosa que la culpa no? està com molt present. Eh, I també, per exemple, per, per posar-te un exemple, que estem en la setmana del 8 de març, del Dia de la mm -hmm. Dona, eh, no? jo crec que la dona especialment eh, tenim unes pressions i unes lleis no escrites afegides que fan que moltes vegades ens porti a sentiments de culpa. Uh -huh. Per tant, també la culpa té aquesta perspectiva de gènere, no?, d'una manera molt forta. La culpa té una perspectiva de gènere important, no?, per exemple, amb tot el tema de la cosificació de la dona, no?, la dona sempre estem en el punt de judici de si vas massa tapada o vas massa destapada, de si estàs massa prima o estàs massa grassa, no?, sempre hi ha com aquest punt uh -huh. de judici. O, per exemple, a la dona sempre se'ns ha relegat la cura, la cura de les persones, la cura dels fills, la cura dels pares, no? Però què passa quan una dona, per exemple, no vol tenir fills? O quan, pel que sigui, no pot cuidar dels fills o dels pares, no? Aleshores, aquí apareix sentiment de culpa, no? Mm -hmm. Què podem fer per alliberar-nos d'aquesta culpa? Jo penso que hem de ser uns jutges una mica més flexibles a nosaltres mateixos. Per tant, el que hem de fer és fer aquest punt de reflexió de construir-nos per construir-nos, fer les nostres pròpies lleis i, i ser molt més tolerants i més, i més flexibles i sentir-nos més lliures, no? Perquè per poder eh, gaudir més de la vida i, i deixar aflorar més els nostres desitjos i satisfer-los. Bé, doncs moltíssimes gràcies, Olga. Un tema molt interessant, com dèiem, eh, dona molt per estirar, dona molt per parlar. Okay. I segur que una de les coses que passa en aquesta secció també concretament és que segur que molta gent arrel del que hem parlat, no? Reflexiona, pensa, comparteix. No? i en certa manera potser doncs, li serveix per canviar i analitzar una sèrie de coses. Uh -huh. Doncs moltes gràcies, Olga, per acompanyar-nos. A vosaltres. I nosaltres el que fem ara és sortir al carrer. Uh, concretament, uh, la Clara pregunta sobre el Dia Mundial. Us començaré donant algunes pistes. La Rosalia, per exemple, deia que havia nascut per ser milionària, però també en una altra cançó que anava just seguida deia «Dios no es libre del dinero». Avui la Clara ens parla dels diners amb bitllets, i és que és el Dia Mundial precisament d'això. Endavant, Clara. Hola, Laia, hola a tothom. Avui, dimecres 10 de març, és el Dia Mundial dels Billets. Tots nosaltres, algun cop a la vida, ens hem imaginat allò amb una pluja de bitllets. I volíem sortir a preguntar-vos si encara pagueu amb bitllets, perquè últimament doncs, fem servir molt més la targeta de crèdit i fins i tot el mòbil. I després volíem anar una mica més enllà i preguntar-vos si creieu que els diners fan la felicitat. Avui és el dia mundial dels bitllets i us volíem preguntar si encara pagueu amb bitllets o ja aneu més cap a les targetes de crèdit. Home, jo vaig sempre eh, amb bitllets, però també amb targetes de crèdit. Cada dia voy... ho veig que és més fàcil, doncs. Però, I... bueno... No, no, digues, digues tu. Que justament durant el confinament van recomanar doncs, que no sí que paguéssim tant. Anéssim amb targeta, no? llavors sí que hi anava més, però ara, doncs, mira, ho veig... Uh, més, amb diners sembla que... Perquè a vegades per poca cosa penso que, que ara treu la targeta per 4 o 5 euros, doncs sempre ja porto bitllets i vaig pagant amb bitllets. I bé, creu que els diners fan la felicitat? No. No, no, jo crec que no. És millor tenint ne però no donen la felicitat. I això sí, si tingués la loteria, si li toqués la loteria, què faria? No sé, ho sé, m'ho tinc que rumiar. M'aniria cap a Cancún. Avui és el dia mundial dels bitllets i el que voldríem preguntar-vos és si creieu que els diners fan la felicitat. No, jo crec que els diners no donen la felicitat, no. Els diners són com una cosa pues, que et donen el necessari al menjar, una casa per viure, però els diners no són la felicitat. Bé, bueno, jo crec que no, perquè els diners eh, és per la casa, per menjar, però és que no fa felicitat els diners, sinó es necessita per roba, per menjar, per casa i ja està. Per les coses bàsiques, per les necessitats? Doncs pues jo crec que no, perquè la felicitat és l'amor, la, eh, tot allò, però els diners s'utilitzen per menjar i tot allò, i cases per pagar la renta i alguna cosa així. Però no, es, no dona tota la felicitat de la vida. I vosaltres, què són les coses doncs, que us fan més felices? La, la família, els amics, la gent que em rodeja. Eh, amistat, amor, tot, els amics i la família, els cosins, tot. I llavors una cosa, si us toqués la loteria, què faríeu? Ho regalaríeu als amics? Sí. <laughs> jo sí. No et quedaria res per tu? No. Jo també, li donaria als amics. <laughs> Bé, bueno, jo crec que si em toqués la loteria, el primer que faria és donar una part a, a la gent que ho necessita. I a fundacions, fundacions que hi ha a Síria també, per gent amb guerra, nens que no tenen infància i tal. També pues, ajudaria els meus pares econòmicament. No sé, estaria bé. Avui és el Dia Mundial dels Billets. I volem descobrir si um, encara pagues amb bitllets, amb monedes, o ja fas tot amb el mòbil o... Jo faig servir més els bitllets sí que és veritat que pel mòbil ho controlo tot millor, però fer servir físicament, no sé per què, veig el que tinc i ho faig més servir. I això sí, creus que els diners fan la felicitat? Que la fan, no ho sé, però que la poden comprar, sí. I bé, això sí, el que us volíem preguntar també avui és, eh, si tu toqués la loteria, què faries? Jo la meitat de la loteria l'invertiria en alguna cosa, perquè d'aquí un any, dos, el, puig és al ganancial, no? I el més, una casa, un cotxe, el bàsic, el típic. Més que parlar de bitllets, el que hem parlat és de diners i de felicitat. I el que hem vist és que sí que els diners ajuden una mica, però el que de veritat us fa feliços és estar ben envoltats de família i d'amics. Els dimecres ens agrada parlar de llibres, descobrir noves propostes perquè pugueu llegir a casa i en aquest cas avui ens acompanyen des de l'Odissea i ens acompanya la Sílvia Mir. Bona tarda, Sílvia. Bona tarda. Avui la cosa va de premis. Portem el Josep Pla i portem en aquest cas el Premi Mercè Rodoreda 2020, no? Sí. sí, sí, a més són dues propostes diferents. Dues dones amb edats molt diferents. Tenim a la Maria Barbal, que és una dona consolidada, una autora molt consolidada en el món de la literatura catalana, sobretot. I, bueno, en aquest cas t'explica la història de Tàndem, és la història de, de diguéssim, l'amor a la tercera edat, aquell mm. redescobriment, tothom coneix l'amor de, de l'adolescència, aquell primer amor, no? I és una miqueta intentar descobrir eh, aquell amor quan tu ja has viscut la teva vida, no? intentar mm. intentar créixer d'una manera diferent i enamorar-te d'una manera diferent. I després hi ha el Premi Mercè Rodoreda de l'Anna Gas, que és una noia de 25 anys, aquí la diferència... Sí, sí. Perquè mires la contra i dius, nascuda l'any 1996, no? I si sí, fas, fas sí. garrifar molt fort, eh? Sí, sí, i a més és tercera novel·la, en aquest a cas a li han donat premi, uh, és una noia molt consolidada, bueno, no, encara no, però diguéssim que donar-te el Premi Mercè Rodoreda et consolida et consolida força. I en aquest cas són contes. L'Anna la, Gasa el que fa és contes, el Mercè Rodoreda sempre són contes. I són contes molt diferents. Vull dir, el pèndol ve d'històries de, de en un moment que són distorsions molt rares. Trobem, per exemple, la història d'un conte que es diu La Gàbia, que és una noia que viu dins d'una gàbia i té uns senyors que la, que la cuiden. I després històries molt quotidianes, per exemple, una història que es diu Paral·lels, que són la història de dos, de dos germans que tots dos diguéssim, han nascut a la mateixa família però no tenen res a veure l'un amb l'altre. Un és la, la, la correcció i l'altre és totalment la disbauxa fora d'aquest món. No? Uh -huh. I deies, premis que també que et consoliden, en aquest cas Maria Barbal estava molt més, molt més consolidada, eh, però sí que és cert que tenim trajectòries dels Premis Josep Pla, per exemple, doncs, eh, amb l'Ai Aguilar, no? l'any passat de Pluja d'Estels, també la Vigília Marc Artigau, no? Sí. que en certa manera serveixen és garantia d'èxit, en certa manera, el Josep Pla, a l'hora d'escollir-lo? Tant l'un com l'altre, eh? Són, uh -huh. són llibres, normalment, quan et donen un premi, diguéssim que tens com una projecció publicitària que, que no tindries, no? Pensem que dintre de la llibreria entren i surten molts llibres constantment, cada mes, i potser el tema, el fet que et donguin un premi, doncs et ressalta una miqueta, una miqueta més per sobre dels altres títols. Sí que és veritat que hi ha un jurat i hi ha una trajectòria que es veu a darrere de, de cada un d'ells. Sí, sí. Um, què diries que ha de tenir, aprofitant que estem ja a l'última secció, en aquest cas amb l'Odissea, que ha de tenir un bon llibre no? per, per atrapar, per, per seduir? Uh... És molt complicat, eh? perquè aquí cadascú té les seves manies. Vull dir, hi ha llibres, per exemple, hi ha gent que els agrada molt la novel·la negra i no els treguis d'allà, hi ha gent que els encanta molt reflexionar, hi ha gent que agafa assajos en lloc d'agafar novel·les... És molt complicat, aquí, per gustos, colors. Cadascú, mm -hmm. cadascú tria, tria el seu llibre. Evidentment, ha de tenir una bona qualitat literària, això està clar, no, no tothom, tot i que a vegades et trobes llibres que són molt senzills, no? No, no tothom té la capacitat d'escriure un llibre. Vull dir, és, és una feina molt feixuga. A vegades la gent es pensa que en dos, tres mesos, mira, tinc un llibre i el trec al mercat. No, no és tan fàcil. Per exemple, ara el 7 d'abril, Jaume Cabré traurà un llibre, ha estat 8 anys per poder fer aquest llibre. Vull dir que a vegades ho passem una miqueta per alt, però hi ha una feina molt, molt constant al darrere. Una feina molt constant que també des de les llibreries doncs, eh, expliqueu, transmeteu, no? que això suposo que és una part molt bonica, el fet d'explicar i de recomanar històries sí. perquè la gent viatgi no, a través dels llibres. Et fa molta il·lusió quan, una, quan un llibre a tu t'agrada, perquè nosaltres intentem llegir tot el màxim que podem, i ho recomanes a algú i al cap de 15 dies et torna i et diu «Oye, em va agradar molt, recomanem una altra cosa». Clar, com a llibreter, diguéssim que és com la feina més agradable de, del món de la llibreria, no? que, que tu puguis expressar i que a més a més coincideixis amb molta gent. A més, moltes vegades segons quin llibre entra a la llibreria ja saps a quin client li has de, li has de, li has de recomanar perquè dius, ostres, aquest és el teu, no? I, mm -hmm. I fa molta il·lusió això, sí, sí. Bé, doncs moltíssimes gràcies per venir aquí eh, de tant en tant, cada tres setmanes aproximadament, i també per la feina que feu des de les llibreries, que ho ha dit, diguem-ne, el Procicat, però no fa falta que ho digui, que sou essencials. Moltíssimes gràcies. Que vagi molt bé. I ara el que fem és seguir aquí al Vinceum. Abans, això sí, volem donar les gràcies a l'Olga Montserrat i a la Sílvia Amir, que han participat avui al programa i que ho porten fent des de l'inici d'aquest Cadem al Vinceum i que avui era la seva darrera participació al programa. Des d'aquí, des de l'equip de Cadem al Vinceum, moltíssimes gràcies. I nosaltres el que fem ara és seguir. En aquest cas ha arribat el torn de Som Socials, aquesta secció de la Maria Basagoda, on ens parla sobre tendències, sobre xarxes socials. Avui ens parla sobre unes figures, diguem-ne, bastant conegudes a les xarxes, que són els haters. No sé si sabeu uh, què són. Ve uh, de l'anglès hate, aquelles persones que odien. D'entrada, és millor que no els conegueu. Tot i així, preneu nota de què ens diu sobre els haters la Maria Basagoda. Endavant, Maria. Benvingudes i benvinguts a Som Socials. Uh, les setmanes anteriors hem estat parlant de la cara més amable i divertida de les xarxes socials. Hem parlat de Twitch, hem parlat de TikTok, hem parlat dels Reels, dels Stories, uh, coses efímeres, divertides, fresques... Però les xarxes socials tenen una altra cara de la moneda. És l'assetjament, els haters, el sentir-nos contínuament jutjats. El que, el que veiem és que si som persones adultes o tenim, som responsables de comunicació d'algunes marques i els usuaris o clients ens posen algun comentari negatiu, sempre hem d'intentar respondre d'una manera educada i amable i evitar a tota costa entrar en, en polèmiques, perquè això només ens portaria més i més problemes i que s'anés embolicant la troca que costaria molt, molt sortir ne Per tant, una cosa són aquests comentaris que a vegades poden ser ofensius, els hem de denunciar, els hem de respondre, sempre de manera educada i sense entrar en conflicte, però, és una cosa que també ens trobem en el món habitual, no? A vegades entrem en conflicte amb, amb diferents persones o ens podem enfadar eh, perquè algun servei no ens ha semblat correcte. Altra cosa és l'assetjament, val? Eh, ja hem parlat que el, el fet d'estar exposats tantes hores eh, doncs amb la creació de vídeos, fotografies, etc. Hi ha gent que realment això és la seva feina, fa que hi hagi molta pressió, val? I que a vegades ens sentim jutjats constantment. Hi ha un capítol de, Black Mirror, que es diu Nose Dive, no sé si, si l'heu vist, si no també és, a, us el recomano, està en la plataforma Netflix, que parla una mica d'això, no? És, a, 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 com en un futur, que qualsevol interacció amb altres persones tingués una valoració i en funció de la valoració global que vas tenint, doncs accedeixes a un tipus d'habitatge, a un tipus de privilegis, a, a un tipus de feina i fins i tot a un cercle social, a un tipus d'amics. Això D'alguna manera ja comença a passar, no? I veiem que els influencers, aquestes persones més, diguem-ne, ja la categoria de celebrities, tenen alguns privilegis que les altres persones no tenim. Però imagineu-vos que això fos constant. Doncs això què fa? Que crea ansietat, val? Però l'ansietat la, aquesta pot venir creada per la pròpia pressió de de l'entorn o que ens posem nosaltres mateixos, però també pot ser perquè ens la creïn eh, i ens assagin altres persones. No? M'agradaria citar un, anuncio, un, un estudi de violència viral, de Save the Children, en el qual s'apuntava que més de mig, de mig milió de menors pateixen assatjament a les xarxes socials. Això és un nombre, són unes dades molt preocupants i en les quals hem d'estar amatents i treballar perquè, perquè això no passi. No? Què passa? Que, a més a més, moltes vegades els menors senten vergonya d'explicar-ho i costa molt eh, detectar-ho perquè intenten camuflar-ho doncs, per, per no haver-ne de parlar. Eh, això pot causar fins i tot eh, aïllament i, en els casos eh, més extrems, el suïcidi. Val? Per tant, és una cosa a la qual hem d'estar molt a sobre, fer moltíssima pedagogia des de casa, moltíssima pedagogia des de les escoles, l'entorn digital... Uh, ha vingut per quedar-se, no és una cosa que no se n'hagi de parlar, sinó que quan més en parlem i quan més uh, conscienciats estiguem tots plegats, doncs millor per fer aquest bon acompanyament de, dels menors i que creixin uh, d'una manera sana amb les seves relacions amb les altres persones i també a través de les xarxes socials. Um, bé, uh, tot això també ens porta a pensar en el tema de la privacitat, no fins a quin punt tot això que nosaltres exp exposem ens pot arribar a retornar d'una manera negativa. I de tot això parlarem la setmana que ve. I nosaltres el que fem ara és acomiadar-nos d'aquest programa de dimecres i ho fem amb una nova cançó de l'Aina Rosa. En aquest cas, un tema propi que es diu Mentre en parles i amb aquest Mentre en parles de l'Aina Rosa nosaltres marxem i us emplacem demà, aquí, al Vinzeu. Em congelo dins d'un mar en calma i no ho entenc. Per què en els teus ulls he tornat a ser a casa i no comprenc? L'exèrcit de dubtes que mou les entranyes tant de temps i de sobte ens trobem junts en aquesta plaça. E me axeco e me e vinga a trobar-te s'apreten els nusos i em tiben les galtes mentre em parla